aquesta ja és, bueno, és el període facturat a cavall entre març i maig, és una factura bimestral. En aquesta ja hi ha un període sotmès a partir de 1 d'abril, per tant, en període transitori de preu. Si li demano ja molt que em simuli què hagués passat amb aquesta factura, si se m'haguessin aplicat els preus a PVPC, el punt del mercat, indexats i llavors multiplicat per la corba de perfil general, perquè òbviament a casa meva tinc pas un comptador de gestió, doncs se m'obté aquest resultat. Els canvis es mostren en vermell. I al final són aquests 15 euros de diferència, que feia referència també a Josep Balaguer, que de mitjana, és un cas bastant sobre la mitjana, m'haurien de retornar a partir del 2 de juliol. Ja us he informat. Altres coses que hem preparat. Dins de la plataforma GenWeb, en un apartat que diu preus del mercat, ara tenim la taula i podeu demanar les dates que vulgueu. Ara hi bueno, mostra la mateixa informació, les tarifes de PVPC en general, la discriminació i el vehicle elèctric Superbike, i després la resta de components del mercat que definirien aquest preu i que també utilitzem per les tarifes compensades generals. Últim, si anem a l'apartat de situacions. Bueno, si simulem, anem a dir, la data d'abril, la data d'avui, passaria a mi si en comptes d'estar en l'atur, o si en comptes de seguir amb el preu transitori, val, hagués estat en PVPC indexat horàriament. Aquest terme no inclou, la diferència és la mateixa, però en aquesta simulació no estan inclosos ni impost elèctric ni IVA. O sigui, és això el que aplicar impostos llavors arribaria als 15 euros per factura. Una mica aquestes són en conjunt les eines, implementa moltes altres tasques, però pel que fa referència al Real Decret 216 de 2014, el que hem hagut de fer és adaptar el càlcul que ja hi havia a la nova facturació. En resum, ha sigut descarregar més dades i aplicar-les al càlcul. Perquè ja veníem de tarifes indexades, ha sigut molt difícil. Ha sigut entendre el que hi ha previst. I bueno, una mica el resum de dades actuals dins del GenWeb, diguéssim, només fer referència a aquesta dada, doncs el conjunt de subministraments elèctrics que tenim en gestió, un 25% són en tarifes de menys de 3 quilowatts i d'aquestes un 60% actualment estan subministrades per una comercialitzadora de referència i, per tant, en un futur, si no fan res, estaran en PVPC. Aquí, a part, hi hauríem de sumar aquells contactes de lliure mercat establerts en comercialitzadores, però que s'ha indexat o referenciat d'alguna manera el preu a l'antiga TUR i ara al nou PVPC. Gràcies per la vostra atenció. Aquest és el meu contacte. I el meu contacte. Moltes gràcies per la voluntat. I ara m'agradaria molt anar amb Josep Prat, el representant d'ahir. Sí, no. Fa un temps eren quatre crítics, no? De l'energia, i ara és la sala plena.
felicitar doncs, la Carme i el Josep per haver muntat aquesta jornada prou interessant, no?, ser congregat de tota aquesta gent. I vol dir donar-nos les gràcies també per pensar en nosaltres i convidar-nos. Bé, em toca l'últim, és una miqueta... L'avantatge de que ja n'heu après molt i ja sabeu tots el que és el PDPC i les maneres de calcular-ho i tota la història que hi ha darrere de les tarifes de la llum, però també esteu molt més cansats i cansades, o sigui que intentarem fer una miqueta més àgil i deixar temps també per al debat per al posterior, no?, quan surtin les preguntes que tingueu per fer i que intentarem respondre entre totes. Bé, abans que res us volíem presentar una miqueta que és el CIE, no només és el CIE, sinó que és un software de comptabilitat energètica, per si és que encara hi ha algú que no ho conegui o algú que no tingui disponible en els seus municipis, que tingui el coneixement i els recursos per poder sol·licitar-ho a les persones pertinents, perquè veureu que és algo imprescindible, qualsevol sistema de suport i de comptabilitat energètica. I després ens començarem a preguntar quin és el preu de l'electricitat. Veurem que saber el preu de l'electricitat no és tan fàcil, i ojo, que no ens venin cap al llebre, veurem com cal controlar aquestes coses, per acabar veient també una miqueta com ha estat el procés d'integració en aquesta nova manera de tarifar, a partir del Real Decret 2017-2012. Un sistema d'informació energètica és un salt. Fa 4 dies anàvem al telèfon fix i tothom té un smartphone, doncs amb les factures ens ha de passar el mateix. La factura en paper ja no la volem veure i volem tendir a sistemes de comptabilitat energètica, si pot ser online, i que ens donin aquella informació que nosaltres necessitem d'una manera ràpida i un anàlisi que ens permeti aconseguir estalvi energètic, econòmic i també ambiental d'emissions de CO2. Nosaltres ho fem a través del CIE, una plataforma online des de fa més de 10 anys. Fem la comptabilitat energètica introduint la facturació, les dades de factura que ens envien les comercialitzadores o les dades de consum real que puguem obtenir a través de la lectura dels comptadors, integrar-nos en sistemes de monitoratge, diferents inputs que li podem donar al programa perquè després ens tregui aquest anàlisi que ens permeti estalviar i optimitzar la nostra factura energètica. No entraré massa en les funcionalitats, però una de les més importants per entendre una miqueta el missatge que volem transmetre a partir d'aquesta integració és la que hem posat primer, en primer lloc, la validació de les factures. Validar que les factures ens envien les comercialitzadores perquè a vegades les comercialitzadores d'electricitat s'equivoquen, a vegades. Jo no sé si ho heu pogut veure, si sou alguns dels afortunats que heu trobat, heu detectat un error, passa, i nosaltres ens dediquem a trobar-los i a informar els municipis perquè pugueu reclamar. És una de les coses importants a tenir en compte en aquesta proactivitat vostra. Utilitzant la contractació, anem traient alarmes energètiques, controlar els desviaments de la despesa respecte a allò que havíem previst. En general, una gestió energètica que ens permeti analitzar, comparar-nos respecte a tercers, fer un benchmarking dels nostres equipaments respecte a la mitjana d'equipaments de Catalunya i donar una eina perquè els municipis sigueu capaços de comunicar a la ciutadania la despesa energètica, no només en 24 hores, sinó també econòmicament i ambientalment. Quan esteu fent mesures d'estalvi, tingueu un report per poder presentar quins són aquests estalvis que tinguem. Aquest esquema també de treball. I bé, per saber quin és el preu de l'electricitat. Quan hem arribat he vist molta gent que havíem estat aquí mateix en aquest edifici fent cursos de gestió energètica, tècnics municipals, i és divertit quan estem fent els cursos des d'ahir en gent, us presentem una miqueta la factura, us diem com es calculen les coses, i després arriba a l'Ajuntament a agafar una factura i diu, ostres, el Pep ens ha enganyat, no? Perquè ens ha dit que hi ha el consum en punta, pel preu en punta, el consum en pla, pel preu en ball, consum en punta ja, punta pla, de part, els tres, no? P2, P3, i arribeu a casa, agafeu la factura i no funciona, us apareixen coses com un tros de factura d'una comercialitzadora bastant coneguda, on ens informen del consum total per un preu que no és ni el preu punta, ni el pla, ni el ball. Perquè ells el que han fet ha sigut prorratejar els tres preus en funció dels consums. No és difícil, és un puzzle, d'acord? Llavors, del que un aprèn a la teoria de com funcionen els preus, després la pràctica és una altra. Amb el PVPT, que ara no sabem la pràctica, tenim una part de la teoria, ja veurem com acaba, però de moment que estiguem preparades per això, perquè les coses poden anar canviant molt. Tenim altres exemples, una altra de les companyes també molt, amb una part catalana, molt coneguda per aquí, ens donen uns preus de punta, pla i ball, un preu final, però després ja ens apliquen els nous peatges de l'energia d'una ordre del... Bé, una altra complicació, una altra trucada de solta, allò dels apunts no funciona.
hi ha altres companyies més petites que ja comencen a donar-se a facilitar-nos més les coses i apareix allò de la teoria, no? Els quilowatts hora per al preu quilowatt hora. Passa que com que després inclou la component regulada, la fixa, què passarà amb el coeficient de pèrdues, totes aquestes coses, teòricament, en aquesta factura en paper, des d'un BOE que va sortir el 30 de maig, s'homogenitzaran. Hi haurà una única factura, amb 6 o 5 pàgines, em sembla, vull dir que aprendrem moltes coses, però tallarem molts arbres. Bé, aquesta factura en principi s'homogenitzarà i ens aportarà tota la informació d'una manera ordenada, clara i senzilla. I tots ja ho sabrem. Esperem que sí, eh? ja la veurem. No sé si la Lúcia ja esteu treballant, segur que sí, i sortirà molt solar. Què passa? Nosaltres treballem amb factures digitals. La factura en paper ja hem dit que la deixàvem aparcada, treballem amb arxius. Funcionaran com es té els arxius d'UNESA, arxius d'UNESA que són del segle passat. El format d'UNESA és del segle passat. Hi ha hagut uns quants canvis regulatoris, però el format és el mateix. No? No, hi ha coses que no canvien mai. Bé, espero que ara el canvi, no? Tard o d'hora hauran de millorar aquests arxius que existen, o hi ha passat altre tipus d'arxius, però no hi ha cap tipus d'informació, no hi ha cap BOE que digui a les companyies com han de sortir aquests arxius. Des de l'Agència de l'Energia del Maresme i d'Osona es va treballar juntament amb l'ACM per exigir en els plecs de condicions de l'ACM uns arxius digitals que incloguessin tota la informació necessària perquè nosaltres poguéssim dur a terme la gestió energètica. Bé, estan treballant per desenvolupar aquests arxius, potser arribaran, però de moment, amb l'arxiu digital, que és amb el que treballem nosaltres, no hi ha tota la informació que necessitaria. Un de les variables, per supost, ja sabeu una miqueta de què parlo. Llavors, com que estan passant totes aquestes coses, i per què no ens venguin gat per llebre, és molt important validar aquelles factures. Allò que fem a casa, quan en tenim una, fer-ho a l'Ajuntament, quan en tenim 300, 600, 1.000 i pico, totes aquestes coses cal fer-les amb sistemes de comptabilitat digitals que ens facilitin la feina. Validar la factura és confirmar que ha estat emesa correctament, que inclou tota la informació i aplica els preus convinguts. Si tens un recàrrec de reactiva, tens recàrrec de reactiva. La factura pot estar molt ben feta i l'has de pagar. Però és que potser aquella reactiva s'ha acumulat els últims 3 mesos i te l'estan ficant com si l'haguessis consumit amb un mes i prou. Escolta, tot això s'haurà d'anar validant. Haurem de validar que el preu de l'energia és el que hem fet per contracte. Quan l'ATM negocia uns preus, aquests preus ens han d'aplicar. I a vegades, alguna pòlissa se'ls escapa de l'ot i ens apliquen un preu que no tocava. Tot això hem d'estar atents i anar-ho mirant. I aquest lot de contractació, ja sé què és, agrupa un conjunt de pòlisses amb unes mateixes condicions de preus de quilowatts hora i quilowatts, per tarifa d'accés i per usos. Comentar-vos també que l'actualització dels preus regulats, des de CIE també igual que en el teu web, l'estem fent automàticament. Mirem de facilitar les coses als usuaris perquè vosaltres us dediqueu al vostre i sigui transparent que tota aquesta informació que es va actualitzant contínuament en els webs ja estigui introduïda dintre el CIE. De manera que se'ls pugui oferir un informe mensual de validació de factures de saber si el que estem pagant és correcte. Després ens preocuparem d'estalviar, d'optimitzar, de ser eficients, però primer assegurem-nos d'això. Com ho fem actualment? Actualment definim uns lots, aquests són els lots de l'ATM, nosaltres posem un preu quilowatt, preu quilowatt hora, i els anem actualitzant amb els BOEs. Assignem aquesta cada pòlissa al seu lot, i quan calculem l'import de potència, en funció d'allò que ens diu l'arxiu digital, el multipliquem pel preu que nosaltres creiem. Penseu que abans nosaltres agafàvem l'energia que ens informava l'arxiu i el multiplicàvem pel preu que ens informava l'arxiu i quasi sempre quadrava. Quan vam deixar de creure'ns el preu que informava l'arxiu i vam començar a multiplicar pel preu teòric que nosaltres havíem calculat que s'hauria d'aplicar durant aquest període, vam començar a trobar divergències de preus. Algunes molt simples, 8-10 euros, que alguns dels usuaris ja decidien que no volien ser informats d'aquest tipus d'incidències, d'altres una miqueta més significatives, com que no haguessin prorratejat bé o que t'haguessin aplicat el PU, el preu punta, als consums dels tres períodes. Aleshores, nosaltres el que fem és agafar les dades de la factura digital i multiplicar per aquests preus quilowatt o preu quilowatt hora que tenim assignat a cada una de les pòlisses en funció del lot al que correspon. I fins ara és molt fàcil això, perquè tenim un lot, tenim un preu, aquest preu es manté i només hem d'estar atents als BOEs per anar afegint les modificacions del preu regulat. Anem gestionant aquestes validacions, si és una cosa molt important que han comentat les companyes de la Luz, la seva última paraula de la presentació era la gestió. Nosaltres no només hem de tenir la informació, sinó que l'hem de gestionar. Per tant, quan detectem una no conformitat de la factura, necessitem que això s'avisi, es reporti i es pugui fer un seguiment. Nosaltres tenim diferents estats de les validacions, de les factures que no han passat l'estat de validació, i les podem deixar com a pendents i sempre saber quines són aquelles factures que tenen alguna història amb la comercialitzadora, alguna trucada, algun mail que encara no hem rebut per poder tancar la incidència. Com el que està fent un hemau, però a petita escala, a nivell de seguiment de factures.
I ara, per acabar, perquè ja anem fora de temps, a veure com ens hem integrat amb el Real Decret, amb el 216/2014, diferenciarem, igual que ha fet el Jordi, amb, a veure, els subministraments que no tenen telemesura, o sigui, tots els que tenim fins al moment, o la gran majoria que tenim fins al moment, en tarifes per sota dels 10 quilowatts, doncs, bàsicament, el que fem és el mateix que hem estat fent fins ara. Assignem un lot, que creem un lot des del PVPC, aquest lot PVPC agafa el preu de la red elèctrica, de les pàgines on les van publicant, que són els informàtics ja via API, web service, agafen les coses, les col·loquen de manera que sigui molt transparent de cara a l'usuari i anem actualitzant tots aquests preus i aplicant els coeficients perfilats que indica red elèctrica. Els que indica aquest, avui, i els que indica la setmana que ve, o els que llavors, quan estiguem de vacances, aprofitaran per treure un altre boi de cretazo i ens tornaran a canviar una miqueta. La gràcia de disposar d'un suport de mobilitat és que això no us heu de preocupar, ja teniu algú que vetlla per altres, perquè tot això estigui controlat i sempre en el software estigui tot posat, perquè finalment puguem acabar validant l'import d'energia i veient que el consum que s'està facturant realment comporta aquell preu que us estan cobrant. Si disposem de telemesura, i això ens passa també amb els contractes que tenim ja reindexat, nosaltres descarreguem totes aquestes dades, corbes de càrrega horària o fins i tot quart horària, les fiquem en una base de dades especial per sèries temporals, perquè penseu tenir el consum quilowatts-hora punt de plegall, o si voleu de PU o P6, de tenir 6 números, de tenir un número per cada hora dels 31 dies dels mes, hem de treballar en sistemes de tractament de dades molt més gran, sèries temporals, llavors utilitzem el software del Veig per fer tot aquest matxembrat de dades, multiplicar pels preus que es vagi publicant hora a hora i seguir validant l'import d'energia en aquells, això, igual que ens passa, que ens li passava al company el Jordi, un cop ja entrin en sistemes de telemesura a treballar amb PVPC, que de moment encara no n'hem viscat. I finalment, ja per acabar, comentar-vos que sempre el que siguem fent és integrar-nos amb les eines de monitoratge, ja sigui la lectura de comptador, amb dispositius, catxarrius, que puguem col·locar, els efectes que s'ensenyava abans el Josep, que puguem col·locar per fer la lectura de consum real dels nostres dispositius i poder comparar, en aquest cas, doncs estem comparant el punt de plegall facturat respecte al punt de plegall que han calculat els nostres equips de mesura i sempre comparat amb la previsió que nosaltres tenim abans. Però això podríem arribar a fer un control hora a hora i realment veure, fer una simulació de factura del nostre dispositiu amb la factura que ens havia acompanyat i detectar possibles desviacions. Fins aquí la integració, per acabar unes breus conclusions que ja han anat sortint al llarg de la jornada, però insistir en la complexitat creixent del sistema elèctric, cada vegada és més complicat i per molt que ens hi posem, i per molts cursos que fem, i llegim el diumenge els boies i no hi ha manera d'entendre-ho. I no només és complexa, sinó que la volatilitat és molt gran. Mai acaba, això és pitjor que Juego de Tronos, perquè cada setmana tens una novetat. De moment no ha matat a ningú, però poden estar a punt. Perquè hi ha un risc molt gran davant la improvisació que hi pot haver a part de les comercialitzadores quan això s'hagi de començar a fer. Perquè no heu entrat molt a fons, jo sé que heu sigut molt cautes, però no sé si esteu gaire espantades, perquè l'1 de juliol o l'1 tindrà un problema bàsicament perquè les distribuïdores no saben com facilitar-los les dades. I elles també estan a punt, a l'espera d'aviam què ens envien per aviam com nosaltres respondrem. I aquí tothom va sempre a tiro fet, eh? Aleshores, la gestió energètica cal que sigui proactiva i validar les factures, perquè hem vist que si s'equivocaven fins ara amb 3 números, quan en tinguin 24/31, el risc és molt més elevat. I sobretot cal ser actiu per realitzar les reclamacions. Una cosa que fins ara, bé, doncs, era un cost no molt significatiu i mira, si tenies una potència no gaire òptima, no passava res. L'altre dia comentàvem un contracte a municipis que encara tenen pòlisses de més de 10 quilowatts sense contractar en mercat lliure i no s'ho feien. N'hi ha, no direm noms, però n'hi ha. Aleshores, els municipis cal que comenceu a fer aquest pas i a realment prendre la responsabilitat de fer les reclamacions de companyia, de fer les passades de potències quan cal fer-les i d'agafar les factures i començar a treure una miqueta de suc, sobretot perquè si no, el cost d'oportunitat que tindrem d'estalvi cada cop és més alt. Amb aquestes modificacions penseu que també hi ha un avantatge. Cada vegada tindrem més eines un cop comencin a treballar amb això i si després comencem a investigar els preus indexats de cara als municipis, podrem gestionar molt millor la nostra demanda i aconseguir modificar les nostres càrregues i canviar, en la mesura que vinguem els nostres horaris, per consumir l'energia en el moment en què més barat està. I el cost, les avantatges per a aquelles persones, si estigueu a darrere i estigueu optimitzant, seran molt més altes.
des de l'agost, el que ha utilitzat potència ha estalviat molt més que l'any passat, perquè cada vegada